Vestimentes que combaten el fred i la calor, suèters musicals o vestits que es dissolen en contacte amb l'aigua. Aquesta és una petita mostra dels objectes que es poden trobar a l'exposició Futura Tèxtiles, una fira situada al Museu Marítim de Barcelona que dona a conèixer les futures tendències del món dels teixits. Peces com aquesta armilla, que porta incorporat un sistema per a l'escalfament en situacions extremes, així com metalassos i amb propietats afrodisíaques, són les que podem trobar en el Museu Marítim de Barcelona, a una exposició que combina el disseny de l'art més la tecnologia punta. Organitzada per la Diputació de Barcelona i l'Associació de Col·lectivitats Tèxtils Europees, més coneguda com ACTE, la mostra presenta un fort caràcter tecnològic, una vessant que no sempre és ben rebuda. Un exemple és el vestit de bany de les nedadores de sincronitzada estatals, peça que no es va poder lluir per incompatibilitats tècniques. Aquest vestit va ser dissenyat i realitzat a Terrassa, a un laboratori d'electrònica, dedicat, focalitzat principalment a la creació de nous teixits per mitjà de LEDs. Tot i les connotacions artístiques, l'itinerari serveix per exposar les altres aplicacions que pot brindar la indústria tèxtil. Des de la medicina fins a l'esport, són moltes les disciplines que faran un salt al buit afavorides per aquestes innovacions. I llavors hi ha una altra part, que és la que és més desconeguda, que és on veiem totes les aplicacions tèxtils, tant des del món de la medicina, protecció, esport, edificacions, geotèxtils i altres aplicacions. Bangkok o Xangai són alguns dels indrets que ja han acollit l'exposició. En aquestes ciutats s'ha demostrat que en el món tèxtil, com en molts altres, res no és el que sembla.